Bueno, doncs una valoració al final no del tot positiva, ja que no hem assolit els objectius que ens havíem marcat, que era poder mantenir tercera i poder fer una bona base amb el filial. Això no ha pogut ser per circumstàncies de tota la temporada, però bueno, és un any d'aprenentatge, ens ha servit per aprendre, per saber gestionar segons quines coses que potser no teníem aquesta experiència per gestionar-la, però ara ja la tenim, ens ha servit per aprendre i ja et dic, amb ganes de millorar de cara a l'any que ve i que l'any que ve sigui molt més positiu que aquest. Tot ha sigut tot una mica tot junt, ja que el primer equip no anava bé, va haver de tirar del filial, això va fer que el filial quedés una mica coix i ja et dic, per circumstàncies no ha acabat d'anar bé ni el primer equip ni el filial. Va agafar l'equip el Blas Vílchez, el primer equip va fer un salt molt gran cap a millor, llavors el filial igualment va quedar una mica coix, ja que els jugadors anaven amb el primer equip, doblaven, bueno, hi havia cansanci, al final això va ser una mica complicat pels dos equips, però bueno, estem ja a final de temporada, on el primer equip està acabant la temporada molt bé, amb números d'estar dalt, la llàstima que han començat a fer aquests números tard, i al final, bueno, queden 2 partits on s'intentarà també competir i acabar els entrenaments bé i s'intentarà treure punts també dels 2 partits que queden. Bueno, de cara a l'any que ve ho veiem bé, ja que ja estem parlant amb jugadors, parlant amb entrenador, ho tenim tot bastant lligat i només hi haurà un equip, això sí, només farem un equip, ja que vist aquest any i la casuística del poble, doncs no ens podem permetre tenir 2 equips com hem fet aquest any, per tant hi haurà un sol equip i això farà doncs, que el nivell pugi de tots els jugadors també.